els propers 3 i 4 d'octubre tindrem la 45a trobada de pessebristes de Catalunya i Balears, i dono les gràcies a l'Albert Català, que és el president d'aquesta federació de pessebristes que agrupa totes les organitzacions que es dediquen al pessebre tant a Catalunya com a Balears, i espero que ben aviat també de la Catalunya Nord i Andorra, que també estan convidats doncs, en aquesta trobada a Olot, doncs, donar-li les gràcies doncs, per haver escollit la ciutat d'Olot, que com sabeu tantes i tantes vegades doncs, acaba sent referent del món del pessebrisme a Catalunya doncs, per fer aquesta trobada. Una vegada a l'any triem una de les ciutats de Catalunya o Balears, perquè també hi hem anat, doncs, des de la federació triem doncs, una ciutat doncs, perquè faci el que nosaltres en diem l'inici de campanya. La campanya de Nadal l'iniciem per Sant Francesc, que és diumenge, i bé, vam creure convenient des de la federació, una proposta que ens va venir des de l'agrupació d'Olot, doncs vam creure convenient que Olot tornés a ser la capital del pessebrisme català un cop més, i per tant, després el Miquel Serrat us explicarà exactament quines són les activitats que farem, però la idea general és un cap de setmana, de dos dies, en què es troba tot el pessebrisme, ens trobarem reunits aquí a Olot, i ho fem com un inici de campanya, a nivell de dir, per Nadal ja sabeu, per Nadal tenim més o menys una 100 i pico exposicions repartides per arreu de Catalunya, i l'inici serà doncs, una vegada més a la ciutat d'Olot, a la que agraïm doncs, l'acolliment que ens fa. O sigui, dos dies de la trobada, però el diumenge era el dia festiu, el dia que es trobaven totes les entitats amb els familiars. Nosaltres hem continuat una iniciativa que va tenir el Baix Empordà l'any anterior, en què va agafar el dissabte. Nosaltres el dissabte el dediquem a la promoció o divulgació del que fa l'entitat que en aquest moment doncs, ostenta la trobada. Per tant, Olot, el que farem, si el dissabte tot és el pati de l'hospici, és dedicar, farem els entorns de sota les porxades, hi haurà les entitats federades que exposaran què és el que fa cadascú, si tenen llibres, si tenen figures, si tenen què és el que, quin treballs fan, i per l'altre cantó, al mig de la plaça, al mig del pati, hi haurà els tallers en directe de modelatge, de talla de fusta, amb en Montero, l'Anglada, en Duran, que pintaran, o sigui, durant tot el dia s'estarà demostrant què és el que es fa a Olot per la creació de la figura de pessebre o del que és el diorama. Això serà el dissabte, acabarem amb una taula rodona de debat de què fem en el futur del pessebrisme, aquest pessebrisme que estem vivint, el que estem transportant de fa doncs, 50, 60, 70 anys enrere, de cara al futur, què fem? I sobretot el Olot, l'escola d'Olot i del paisatge en el món del pessebrisme, què fem en el futur, com el fem, com l'enfrontem. Per tant, serà l'inici d'un debat, com bé deia el president, doncs, l'inici d'un cicle, que suposem que ha de ser entre 10 i 15 anys, de veure què és el que fem amb el futur del pessebrisme. Aquest debat serà interessant perquè, esclar, hi haurà representants de totes les entitats de Catalunya, que suposo que dirà la seva, com per exemple la creació del Museu del Pessebre, que s'està portant a cap a Montblanc i que s'està parlant una miqueta de què realment reflectirà aquest museu. Això és el que es farà a Olot el dissabte, i el diumenge serà festiu, amb la tradició del missa, el que passa que nosaltres els aportarem fins al volcà Montsacopa, perquè vegin el volcà, serà un, a més turístic, inaugurarem el pessebre de l'ermita de Sant Francesc, i a més hem tingut de compartir l'espai amb l'Associació de Veïns de les Estires, perquè és la festa de Sant Francesc i és la festa de les Estires. O sigui que nosaltres a les 9 farem el nostre acte i a les 10 hi haurà la missa de Sant Francesc a l'ermita.